Hola. Hola. Dime. Pues venía porque hace un tiempo que no me encuentro bien, he cambiado de ciudad, he venido a estudiar aquí. Hola, amiga. Què tal? Hola, Com amiga. esteu? Molt bé, i tu? Què tal? Com ha anat el psicòleg? Doncs imagina't que bé, espero haver-li tret profit. A veure, si t'estan atenent una vegada cada 2 setmanes una horeta, la veritat és que sí que pots anar avançant i millorant. Tota la raó. Jo després de 5 anys anant a la psicòloga de l'ambulatori del meu poble ja em trobo molt millor. Ja controlo l'estrès i l'ansietat. La veritat és que està superbé poder anar a la sanitat pública per al psicòleg i no pagar 300 euros al mes. I el millor és que t'atenen prou bé. Sí, a veure, i el diagnòstic, la veritat és que solen estar prou encertats. Verás como todo irá mucho mejor. ¿Vale? Vale. Venga. Adiós. En l'actualitat, el suïcidi és la principal causa de mort entre les persones joves. A més, la situació de la sanitat pública és molt delicada. Falten recursos i falten especialistes, el que impedeixen un servei de qualitat per a les persones que pateixen malestars i malalties mentals. Això implica que els períodes d'espera són molt més llargs del desitjable i les duracions de les teràpies són curtes, el que impedeix l'avanç. El nou Pla Valencià de Salut Mental inclou la creació de 3 hospitals de dia per atendre els problemes de salut mental de les persones joves i dels xiquets. Tot i això, nosaltres considerem que hem de seguir avançant en aquest tema. Per això proposem posar en marxa en el sistema públic valencià consultes psicològiques específiques amb horaris, dinàmiques i espais adaptades a la realitat de les persones joves. I també proposem la creació d'un programa específic per atendre els malestars i per a la prevenció del suïcidi en la joventut.